Tu hi toques, jo hi toco. Em dic Joan Pareja, tinc 17 anys i estudio piano a l'Estudi Musical 143. Jo toco el piano perquè és una manera d'apropar-me més a nivell teòric a la música que tant m'agrada escoltar i a més puc aportar-hi una nova interpretació pròpia. La peça que tocaré ara és la segona invenció de Johann Sebastian Bach.